Bones, què tal? Soc en Gerard Ferrés, pilot del Rally Dakar, i us volia animar a que el dia 30, aquest dissabte, dia 30, a Quart fan una festa solidària amb moltíssimes activitats pels més joves, pels més grans, per anar amb la família, per gaudir d'un entorn idíl·lic, on també hi haurà molt criteri, com us comento, subhastes, on tots els diners que recaudaran aniran a parar a un collir de Girona. Va, aneu-te, jo hi seré. Una forta abraçada. Que sí, que se queda. Ja, però ja me l'havia controlat allà, Un d'aquests... Ricard! Quin era el d'en Jaume? Adrià, els nens no poden venir. Els nens han d'anar cap a dins. Els nens han d'anar cap a dins. Hi vols algun nen aquí? No n'hi ha cap. Sí.